No et creuràs el que he somiat, eh? Què has somiat, Paula? Tia, he somiat que estàvem en un món supercontaminat i que gastàvem. Què dius? I amb això fèiem que els mars es contaminessin, que destruïssim el món. Fatal, tia, tot fatal. Ja veus. Va, doncs saps què? Tia, jo he somiat una cosa supersemblant, eh? Ja que hi havia gent en unes... com en una mena de forats que ja estaven traient minerals, que després apareixien en unes fàbriques a l'altra punta del món, on treballàvem com 84 hores setmanals per fabricar després mòbils, que després la gent va i tira les escombraries. Joder, que fort. Hola, pues. En el meu somni, tot el planeta s'estava escalfant, les temperatures no deixaven de pujar tota l'estona i era super agobiant. I, però juntament estaven uns empresaris i governants jugant al golf. Però no havien vingut a un bosc preciós? Això està tot sec i ple d'edificis. Però què dieu? Esteu flipant? Us sembleu els talentiaris ahir. Però llavors no és un somni. Però com podem normalitzar això? Que estic dormint? Desperteu-vos! Ok, què fem? No, això no ho compra tant. I mira què comprem, d'on ve el que comprem i en quines condicions està fabricat. I quan ha contaminat per arribar fins a nosaltres. Hem de fer manifestacions i vagues massives. Hem d'arribar als governs perquè actuïn ja. Perquè destinin una part elevada dels impostos a la lluita contra l'emergència climàtica. Perquè sancionin les empreses que vulnerin els drets humans i els drets laborals. Hem d'arribar també a totes les empreses amb accions directes, perquè no vulnerin els drets dels treballadors. També hem d'acabar amb l'obsolescència programada i que es creïn recanvis de mòbils per parts perquè es puguin canviar. Hem de començar ja! Com veus? Es poden fer coses. Estan fent. I tu? De quina part de la història vols estar?